Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem i ens acompanya al plató el president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, el senyor Josep Casajoana. Amb ell parlarem de l'entitat i també del Festival de Jazz i també parlarem de la seva etapa com a polític, primer com a regidor i després com a diputat. Comencem? Comencem. Som-hi. És el moment de saludar el nostre convidat, el senyor Josep Casajoana. Senyor Casajoana, gràcies i benvingut al plató de l'Entre 3. Moltes gràcies a vosaltres. És un plaer, de veritat, tenir-lo aquí. I, sobretot, descobrir, primer de tot, per què ens ha escollit el color d'avui, en color vermell, el plató, i d'altra banda, l'objecte. Però comencem pel color. Vermell, per què? Vermell perquè és el color de la sang. Uau! I la sang és vida, no? Sí. I jo crec que tots estimem la vida i i és un color fort, un color simbòlic, però alhora és un color optimista. I tant, i de foc. I de foc. I amb el foc i ho enllaço amb l'objecte que ens ha portat, que jo crec que ara molts espectadors gaudiran i faran ús de la memòria. Què ens ha portat, senyor Casajoana? Doncs he portat l'exemplar que guardo de la torxa olímpica, és a dir, a part del pavater que hi havia a l'estadi Lluís Companys, tots els rellevistes que vam tenir la sort honor durant 500 metres de, de portar un dels relleus de la torxa, l'acabar se'ns va oferir la possibilitat de comprar un exemplar d'aquesta torxa que havia fet el dissenyador del senyor Ricard i aquesta torxa que havia voltat per tot Catalunya, per tot Espanya, per les illes, el Balear, les Canàries, etc. Eh, doncs, eh, per Terrassa també és molt simbòlica a l'haver estat nosaltres eh, seu olímpica de les dues modalitats masculina i femenina de hockey. No? Per tant, és un record personal, però també jo diria que és, és un actiu que té terrassa. No uh -huh. mm. compartim, el record. Oh, I tant, jo crec que és un, projecte, un, un objecte molt personal, però que a tots ens aboca els records de la Barcelona del 92, no? de les Olimpíades. Sí, d'uns Jocs Olímpics que la ciutat jo crec que eh, ens va anar bé. Vam augmentar l'autoestima, es van millorar instal·lacions, la remodelació de tota l'àrea olímpica per la necessitat de disposar de tres camps, dos de competició i un d'entrenament, de, però tot, també tota l'àrea destinada als mitjans de comunicació, la cobertura de les pistes... És a dir, era una àrea olímpica eh, dels anys 60, potent, però que havia quedat envellida, i calia una ocasió d'aquestes per disposar dels recursos, per modernitzar-la, posar-la al dia, i a partir d'això, doncs, tant el Terrassa Futbol Club com el Macroclub, Club que es va generar entorn del Club Natació Terrassa, agrupant altres seccions d'entitats que es movien tota aquella àrea. Doncs ha sigut, jo diria, una millora important per a la ciutat. Perdona, deixa'm recordar als espectadors que aquella època, l'any 92 i els anys precedents, just quan es va donar a conèixer que Barcelona seria olímpica i Terrassa subseu, vostè era regidor d'esports, entre d'altres càrrecs, i que, per tant, doncs, coneix molt bé aquesta transformació, no? també de cara a, a la subseu olímpica, a la transformació de la ciutat del gris al vermell, potser, no? a la vida, al verd, també. Sí, i jo diria que tots els terrassencs, en general tots els catalans, i específicament els barcelonins, van veure que era una gran ocasió de projectar la seva identitat, la seva il·lusió de pesar en el món a través d'una organització el més impecable possible dels Jocs. O si sigui, a més s'hi ajunta doncs, que les noies van quedar campiones olímpiques d'un esport en què a l'estat només hi havia 500 llicències federatives de noies. No? I van haver noies que van, durant els dos últims anys, pràcticament centrar la seva vida en pre preparar-se bé pels Jocs, que eren la gran ocasió de la seva vida. Els nois no van tenir tanta sort, van quedar cinquens, però també van fer un paper digne. I, en general, l'esport del nostre país va tenir un impuls extraordinari. I això que comentava la Mariona, vostè era el regidor d'esports, com, com va disfrutar vostè, com va gaudir... Vostè té un plus d'haver disfrutat dels Jocs, perquè, a part d'aquells mesos del 92 ja des de la designació de Terrassa com a subseu, que devia ser l'any 87-88, que aquells 87. anys tot allò vostè ho va veure de primera persona. Ho era des del 85, però des del 87 al 92 la meva tasca es va centrar, a part de, de president d'un Consell de Districte, en eh, regidor d'Esports i Jocs Olímpics. I aquesta tasca de coordinació amb altres departaments eh, de l'Ajuntament, per exemple, Departaments d'Imatge, la imatge de Terrassa, ok, sí. ve d'aquesta època. Sí a l'inici del que després va ser l'oficina de turisme neix amb aquesta excusa les grans obres, doncs, la coordinació amb tot el que és la gerència municipal d'urbanisme i altres departaments municipals lligats a tot aquest esdeveniment va ser una tasca molt agraïda però jo diria que tota la ciutat no només la gent del, dels clubs de hockey sinó del món de l'esport i, i el conjunt de la ciutat com a espectadors també van vibrar, van viure van eh, participar d'una forma extraordinària a través del voluntariat en un projecte irrepetible. Molt bé, després tornarem una mica a la seva passant de polític. Ara sí que ens centrem, Mariona, si em sí. deixes. Oh, i tant, oh, i tant. Només faltaria. Amb els amics de les arts, l'entitat que vostè presideix. Vostè em sap que és el soci número 85? Pot Vinc. ser, no t'ho sabria dir exactament. No. No. L'ha agafat a la maroteca. Del, dels més de 500 llargs que, que té avui en dia el aquesta entitat que es va crear l'any 1927 amb l'objectiu de promoure mica la cultura i l'art. vostè aquest gener ha estat escollit president, ja ho va ser, em sembla que durant 10 mesos, no sé com... L'any 99. en aquesta etapa que estem ara, quin, quins objectius s'ha marcat vostè en aquesta nova etapa del, dels amics? Doncs per totes les entitats, i en concret les culturals, en aquest moment de, encara de crisi econòmica molt forta i de canvi de paradigmes de consum cultural, és, el repte és que l'entitat sobrevisqui. És a dir, són moments de supervivència. Supervivència d'adequar eh, el que hàgim d'adequar perquè no se'n vagin borris. Clar. Mm, eh, les aportacions de les administracions en el seu conjunt baixen. L'Ajuntament de Terrassa ha pogut mantenir la seva aportació, però eh, inclús empreses privades que esponsoritzaven l'entitat en el seu conjunt el cas, el cas de l'antiga Caixa d'Estalvis de Terrassa, mm. o empreses doncs que han vingut col·laborant i que encara col·laboren en el Festival de Jazz, eh, notes que la seva aportació eh, no és la mateixa que fa quatre anys. No? I també les entitats estem notant que, per motius econòmics, costa molt de mantenir el, els socis que, que tenim. No? Llavors, jo diria que és un temps d'aguantar, de, de resistir, eh, de pascar nos per fidelitzar els socis que tenim, captar-ne de nous en programes doncs, adreçats als més joves, el que són tallers d'arts plàstiques, de teatre, etc. És a dir, intentar eh, fer el relleu generacional, però tenint en compte que, en tot cas, hem d'adequar de vegades els nostres programes a la realitat de la que disposem. Eh? Però, i ho comentàvem fa uns mesos amb la Mariona, sí. el tema del Festival de Jazz, el fonamental sí, aquest any era continuar fent-lo, canviant d'escenari. Eh? I de fet, aquest any es va canviar, de l'escenari del canviar... Picnic Jazz, es va canviar una mica el format, tot i que sí. un, ampli programa. Eh? Es va reduir un... els dies, més que no pas la qualitat, però tampoc no s'ha pogut contractar algun gran conjunt d'Estats Units, doncs, que és el que de vegades dona el nivell mm. del festival. No? Però vam valorar que era més important aguantar, adaptar-nos i esperar temps millors que no pas dir, mira, aquest any no tenim clar quines seran les aportacions amb les que podrem comptar, ho deixem de fer. Ens vam liar la manta al cap i jo crec que va ser un encert i esperem que el del març que ve ja comenci a veure la llum, és a dir, que puguem remuntar eh, aquest baixon que ha tingut el d'aquest any. De fet, el jazz és símbol de la nostra ciutat. Parlàvem de l'hoquei, okay, també el, el jazz, i per tant eh, tots desitgem i creiem doncs, que va ser un encert, també, aquest canvi de d'ubicació del Parc de Vallparadís. Crec que sí. Ja. Ens obliga, potser, a un, a un canvi... No, no és només un canvi d'escenari, és un canvi sociològic, és un altre entorn, un entorn més de barriada, no tan, no tan emblemàtic com el que teníem mm. sota les esglésies de Sant Pere, el Castell Cartoixa... Per tant, es va obrir més, potser, o la ciutat va accedir més, potser, amb aquest petit canvi d'uns metres, que són alguns, però... Sí, sí? jo crec que sí. I, i captarem també nous públics, i en general la valoració ha sigut positiva, és a dir, que si no hi ha cap dalt baix mantindrem aquesta nova ubicació a la part sud de Vallperdís i només esperar que, que el temps aquest any ens acompanyi. Que ens acompanyi el temps i que no hagin de mirar cap a... Vam cap... tenir un dia molt gris, a les 11 encara no sabíem si engegaríem o hauríem de plegar veles. Va, el 2014 però... encendrem... Un siri. O un una... siri o, o una la torxa. torxa. <laughs> Aquesta torxa. Sí que és veritat que hi ha aquests esforços per sobreviure com a entitat als Amics de les Arts, però que estan justament i coincidint que vostè ja exerceix el, el càrrec de president, hi ha hagut uh, una sentència, un procediment, senzillament per explicar-ho una mica als espectadors, en quin moment es troba Amics de les Arts, en què segons una sentència doncs, han de pagar a la família propietària una quantitat de diners, la família Unàndia, però clar, això ens ha fet, com a tercers a dir què passarà amb, amb l'edifici, amb Amics, després parlem de la campanya per enfortir, no no com dèiem, aquesta solidaritat i l'entitat pròpia. Però en quin moment es troba, breument? Doncs tenim una sentència que no s'ha executat perquè hem presentat recurs, però si no hi hagués variació per part de l'Audiència de Barcelona, ens tocaria pagar, en els propers mesos, doncs a l'ordre de 48.000 euros, uh -huh. que l'entitat, lògicament, no els té, i, i que ens les estaven pescant doncs, per veure eh, projectes que ens permetin de fer front a aquest, a aquest deute. De moment hi ha prevista una subhasta d'obres mm. d'art el dissabte 23 de novembre. El novembre, prenem nota. Dissabte 23 de novembre, a partir de dos quarts de set de la tarda, a la sala d'exposicions dels Amics. Hem contactat en aquests mesos d'estiu amb artistes. La resposta està sent molt positiva, tant d'artistes que no hi són, però que els seus hereus. Seria el cas del Roc a l'Avern. Mm o esperem també la resposta positiva dels hereus del Pepe Martínez Lozano, però també d'artistes vius que no viuen a Terrassa, com el Carles Bros, que està llançat, i properament anirem a visitar els parents del Cinto Morera, mm. que estan a Calonja, però també d'altres artistes de Terrassa, des d'un Albert Navellón, un Octavi Intente, la resposta és molt positiva, els agraeixo d'avançar de la seva predisposició per donar un cop de mà a, a, la casa, als amics, i també a tots els artistes que habitualment també es mouen pel, pels amics, els, els que estan a l'estudi del pintor, els que fan model, etc. Jo conto que tots ells eh... Com que és casa seva, és, és la segona casa. És que han sortit d'allà, o hi han sí. anat i s'ho han fet seu, no? Exacte. Perquè Amics doncs... de les Arts té molts anys, alhora Marec, que també... És una casa colli... acollidora, també. Sí. I anècdotes de també personatges il·lustres que han trepitjat els Amics de les Arts. Per tant, hi ha molta història entre aquelles parets, no? Eh, és de segona casa per alguns, i d'altres que inclús no són socis, el tenen com el seu bar de referència, com el seu meeting point. I això, sí, sí. eh, per molta gent jove, potser no coneixen altres activitats mm. a la casa, però el bar dels Amics situat en, aquest, en aquesta cruïlla emblemàtica de la mm. ciutat, doncs és una referència per a tots. I jo crec que tenim el deure d'intentar de, amb el que puguem que això no, no deixi d'existir. No? Clar. Jo crec que és el problema d'algunes entitats que tenim molta història, mm però que el repte és guanyar el futur. Vostè deia que per el, era la segona casa per molts, jo crec que per alguns fins i tot és la primera casa de les Arts, que estan tot el dia allà. No en segur. Uh, les relacions una mica amb la propietat de l'edifici, hi ha hagut episodis una mica controvertits, el, més, el que potser ha donat més ressò és el tema de la façana, aquelles pintures d'en Pere la Vedra, que van d'un dia per l'altre gairebé van desaparèixer. Allò també va anar una mica judici, em sembla. Com, com, tot això com ho ha viscut vostè? Doncs en eh, dificultat, perquè... Clar ja vaig ser un dels, sembla que érem uns 80 socis de l'entitat, que un dia vam pujar les vestides i vam, amb aquest dibuix que deia Esquico, de, que ens havia fet el Pere la doncs vam, vam fer aquella obra d'art. El jutge no ho va valorar així, es va considerar doncs, que la propietat majoritària doncs, també ho era de la façana i que podia decidir el, el seu albur. No? Nosaltres per això hem presentat el recurs pels dos temes. Creiem que hi ha hagut una menys valoració d'una obra d'art que està recollida inclús en el llibre d'hores del Joan Barril i el, i el Paco Elvira, sí. un fotògraf mal guanyat que va morir aquest any eh, per Semana Santa. Mm, és un casalot, no és la masia freixa, però té el seu encant i nosaltres entenem que era una obra d'art i que la cultura mereix un respecte. Uh -huh. Per això hem presentat el recurs i per això la campanya, que és una campanya de defensar els amics de totes, i encara que aquest any això ha sigut realment una sotregada. Per tant, més amics que, que mai. Més amics que mai. Aquesta és la, la campanya, campanya de, de socis i que esperem que tingui èxit i que contribuïm d'una manera molt individual, però, però a l'hora col·lectiva, a, a la cultura. No? Que és el que jo crec que hi haurà molta gent que vindrà a la subhasta, potser no tindrà la capacitat d'adquirir un dels quadres principals, n'hi haurà de tots preus, uh -huh. Estic n'hi haurà de tots formats, i jo espero que tothom pugui fer aquesta contribució no a fons perdut, que també es pot fer, sinó important ser una obra d'art a casa. Doncs va, 23 de novembre. Dissabte a la tarda, a dos quarts de set segurament, a la sala d'exposicions dels amics. Fantàstic. Molt bé. Si us sembla, entrem una mica en el terreny polític, la seva va. etapa com a, com a polític. Vostè va ser una de les persones que va participar en la refundació de l'UGT, ho dic bé, a Catalunya. I, i a la fundació del reagrupament Socialista. Socialista i democràtic Exacte. de Catalunya el del Josep Pallach. Germen, una <laughs> mica, del PSC actual. Sí. Uh, com dèiem abans, va estar regidor durant quatre mandats. En principi, dos, però això dels Jocs Olímpics li va fer gràcia. Si, sí, si no, no hagués més. tornat a la meva escola a donar classes de català i de Ciències Socials, que era la meva feina. I també... Però els però Jocs Olímpics, el, la nominació de Barcelona el 86, va fer que a proposta del Manel Reyes, doncs el mandat següent, la, des del 87, em reenganxés, diríem, per un projecte que realment va, va valer la pena. Molt bé, i passat els jocs, va, una mica parèntesi, llavors... Vaig tornar a la meva feina. Exacte. Jo crec que per un polític això és molt important. Sí? Jo no crec en, la, en els polítics professionals que, que són polítics des de les joventuts sí. lligades sí, seu La, la, la professió polític no li agrada. Com a professió política. No. O trepitjar un... Dedicar-se a la política. M'agrada eh, diguem, viure la sí, la viure la política. I crec que és un, un impuls, una dèria que pràcticament la té tothom, o molta gent, és el que l'Aristòtil en deia el zon polític, no sí. l'home polític, la dona política. Aquesta preocupació per les coses que són més enllà de les estrictament personals o familiars, no? per la cosa pública. Mm. I això crec que eh, la, la regeneració democràtica que hi haurà d'haver, perquè crec que és imprescindible, eh, haurà de portar a canvis legislatius tant de la llei electoral com de la, de la llei de partits, que afavoreixin això, que a la política institucional s'hi pugui entrar i sortir més fàcilment. Eh? No tant encastillar persones que, amb el que alguns el diuen, en diuen, i jo no m'agrada gens aquesta paraula, la classe política. Uh -huh. Crec que no hi ha d'haver classe política. I, però, en canvi, crec que quan un polític ho és, doncs ha d'actuar amb la màxima professionalitat com a qualsevol feina. Per tant, política docència, llavors va tornar a la política. Sí, exacte, llavors el 99 va tornar a política durant tres legislatures, més o menys. Sí, però mentrestant, quan no estava al Parlament, perquè a la segona i tercera legislatura vaig entrar-hi quan ja estava començada, sí. quan corre la llista i hi ha alguna baixa, i llavors... Vas, entrar, vas eh? entrant. Vas eh? entrant, va corrent la llista. El dia que truquen, no? Et truquen. Escolta, tu, que t'has de presentar d'aquí 15 dies. Sí, però deixa'm, dies, deixa'm aquesta setmana que tinc avaluacions no, no. amb els clar, alumnes clar, clar, del clar. Cavall Bernat, que era el meu institut en què em vaig jubilar, diríem, no? Mm. Doncs... Eh... Sí, sí, va ser sí, així. Va, ha estat tres, tres mandats. De fet, va tocar, diguéssim, l'època Pujol, l'època Maragall, l'època Montilla, les he vist de tots colors. Sí. I ara estem en un, un procés d'autocapacitació de Catalunya, una mica de saber cap on anem. Com vostè, personalment, aquesta etapa que estem ara, com l'està vivint? Per un cantó, amb il·lusió. I per l'altre, amb... crec que hem de posar tots plegats la dosi d'intel·ligència in... emocional i realisme. És a dir, la... continuo pensant que la política és... L'art d'assolir tot el possible del que és necessari. L'art crec... d'assolir tot el possible del que és necessari. Ara pot seguir, perquè és una frase a, a repetir. S'ha d'assumir. Sí. Sí, sí, jo crec que segueixi, segueixi, disculpi. No, no, jo crec que estem en un moment que Catalunya està manifestant clarament que les eines que té per tenir futur, per exercir el seu autogovern en plenitud, com a nació, petita nació, però com a nació dins d'aquest concert del que és l'estat espanyol i dins del concert de les nacions d'Europa, les eines són insuficients. L'Estatut del 2005, negociat i votat un referèndum el 2006, era un pas endavant, però el Tribunal Constitucional va esgarrar aquesta eina i ara estem en una fase de replantejança que necessitem doncs, decidir, eh? Eh, doncs, quines estructures d'estat, quines eines necessita una nació per en aquest moviment eh, de globalització que hi ha en el món doncs no desapareguem com a nació tampoc no, no pensar que som els reis del mambo eh? Mm. Europa són 500 milions, nosaltres som 7 i mig sí, sí. Alemanya, que acaben de fer les eleccions són 80 i escaig saber on som però alhora eh, disposar de totes les eines per poder eh, tenir la màxima plenitud nacional d'autogovern. Això pot ser dins de l'estat espanyol, si hi ha un replantejament de les regles del joc, si s'entén doncs que el que feia per a todos, l'estat de les autonomies tal com ha sortit a la Constitució, sí. ha, convert, ha complert d'un segle, però està esgotat, i per tant cal replantejar-ho, i caldria anar segurament a un estat plurinacional, amb un, digue-li, federalisme simètric, jo en diria federalisme simètric, el senyor Durant Lleida en diu confederació, d'altres en dirien un federalisme raspat, mm. eh, i d'altres doncs, proposen obertament doncs, una separació completa i esdevenir un estat més d'aquesta Europa, mm. que, que també està en una fase sí. d'anar-se construint políticament, i que no és gens fàcil. Eh? Hi ha moltes resistències també dels estats nació a perdre, diríem, el seu estatus que tenen des del Renaixement. Sí, el, ja cas de Nanterra, el cas de el cas de França, és claríssim. De, to, de totes formes, els ítems que ens arriben des de la resta de l'estat no són gaire propensos a, a parlar-ne. De fet, potser dels 100 que arriben, 98 són directament a atacar i n'hi ha dos que potser donen una mica d'oxigen. Jo crec que no s'ho creien, que els catalans anéssim de debò fins a aquesta, aquest 11 de setembre crec que inclús el de l'any passat no van veure l'abast. Van dir, so els hi passarà això, no? Ja, aquí... Sí, que era potser un mal humor... Tot fàcil congregar molta gent ser, en un eh? punt. No? Sí. que potser era realment bueno. virtuós era congregar tanta gent en diferents punts d'enhorasur, no? Jo crec que ha estat una manifestació molt evident per qui vulgui veure d'un malestar profund de la societat catalana i una exigència d'un canvi de relacions absoluta eh, com que és l'estat espanyol. Va anar. Jo vaig anar. Jo vaig a Barcelona. Eh, uh, vaig anar a l'acte institucional al al Parc de la Ciutadella. Uh -huh. M'agrada anar-hi cada any, va ser un acte que, que va instituir en el seu moment el president Margall. Uh -huh. I crec que el dirigeix el Joan Uller i té un contingut cultural molt important. Et trobes des de Folclore català o dels països catalans, doncs fins a flamenc aquest any amb motiu de l'any de, de la Carmen Amaya. Sí. I després vaig anar a dinar amb els meus nebots, que després anaven a la, a la, ah, a la, cadena, els vaig anar a acompanyar a la vora al mercat de Santa Caterina. Vaig estar a prop per si calien mans. Però no vaig va veure cal. que, que no calien. en alguns llocs hi havia dues o tres fileres. Vaig anar a la plaça Sant Jaume, vaig anar a les Rambles, vaig trobar amics dels amics i el to em va semblar, el més important, un to cívic, un to reivindicatiu i un to seriós. I jo crec que a Madrid, des d'aquesta diada, eh, veuen que, que no anem de full. I mm. per tant, jo espero que en els propers mesos, mm, amb més o menys convicció, eh, vegin que han de negociar amb Catalunya mm. el, el, seu nou estatus i després caldrà veure doncs, si, aquest, si l'oferta que hi ha eh, d'aquest nou estatus és suficient per competir segurament amb una consulta, amb un referèndum, amb una altra opció que seria directament una independència mm -hmm. de Catalunya. Mm -hmm. Li sap una mica greu haver-se perdut aquesta etapa de diputat? Potser una mica interessant? No, jo crec que en política no hi has de saber quan s'acaben els cicles. Jo vaig estar-hi 11 anys, 8 i mig efectius, però al llarg de 11 anys, i jo crec que veia clar que ho havia de deixar ja. I, I, bueno, doncs, eh, jo crec que, en repeteixo, no és bo que els polítics s'eternitzin en els càrrecs. En els càrrecs ja has d'estar quan creus que pots ser útil i que, a més, hi estàs amb il·lusió. Si no, per arrossegar-se per la política, veiem massa casos que són patètics. Mm -hmm. Acabem perquè ens queden res, un parell de, de minutets, però algun record, o allò, la millor anècdota o record del món, que li hagi deixat a vostè el món de la política per compartir-ho amb, amb els espectadors? Alguna cosa que... Aviam, jo crec, i eh, ho tinc molt clar a nivell personal i familiar, no? jo tenia parents que a Terrassa havien sigut eh, regidors durant la República, per Esquerra Republicana, i durant la guerra. I una mica la, la meva generació, el repte que teníem fa 40 anys, era eh, vestir un, un estat democràtic amb un autogovern potent de Catalunya que permetés que aquesta vegada els períodes de democràcia en el nostre país superessin els 11 mesos que havia durat la Primera República, els eh, 5 anys mal comptats, perquè hi va haver períodes de suspensió de l'autonomia durant la Segona República, que aquesta vegada havia d'anar en sèrio. I jo crec que aquest, aquest repte de la meva generació eh, està assolit. Ara, de la mateixa manera us dic que crec que ara hem de passar full i, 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 hem de canviar perquè els models, si no es reformen, si no s'adapten contínuament, s'amortitzen, eh, moren. I jo crec que és el que toca ara. Molt bé, doncs senyor Gepa Sajuana, moltes en gràcies. Hem pogut, hem pogut, repassar els Jocs Olímpics, hem pogut repassar la seva etapa de diputat, hem el els amics de les arts. Els amics de les arts, sí, sí. I encara que estaríem estona. Moltes gràcies per, per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I fins a una altra ocasió. A reveure. Adéu-siau. Doncs ens acomiadem, ja ho saben, entre tres, la setmana vinent, un nou convidat. Adéu-siau. Adéu-siau, bona setmana.